quatre protagonistes. Quatre històries diferents. Quatre punts de vista. I tot a quatre quarts. I nosaltres continuem així a quatre quarts i ara veuran vostès, perquè els nostres companys ens han preparat les imatges que ara mateix els ensenyaran, perquè avui anem a parlar d'un tema jo crec que molt interessant, que aquest cap de setmana vostès hauran anat filant per els carrers de Vila-real, perquè anem a parlar d'heràldica. Què és heràldica? No patisquen, que ara de seguida tenim així els experts. Anem a donar-li la benvinguda en aquest cas, Santi Cortells, què tal, com estem? Regidor de Tradicions i Normalització Lingüística, com estem? Molt bé. Benvingut. I Ernest Peset, què tal, com estem, Ernest? Molt bé. Benvingut així. Bueno, ell ens arriba de Recuperem i ha fet un gran treball que ara de seguida explicarem, perquè bueno, coses com aquesta ens haurien de passar més així a Vila-real, Santi, no? Sí. Perquè són coses molt reboniques. Sí, la veritat que és una manera de donar un sentit. Tots hem anat alguna vegada a una fira medieval, hem vist banderoles i escuts allà penjats i no ens hem preguntat moltes vegades què volen dir. Has comentat la paraula heràldica. La paraula heràldica... Sí, compta'ns un poc, sí. Té una etimologia curiosa, sembla ser que ve de l'alemany, encara que n'hi ha la versió també llatina, i ve de la paraula Herd, que vol dir senyor, rei, i arma, senyor de les armes. I Martí de Riquer, en el seu llibre sobre heràldica, el que diu és que l'heràldica ha de ser personal, és a dir, ha d'estar associada a una persona, a un nom, ha de ser hereditària, és a dir, els teus fills la poden heretar, i ha de ser permanent, és a dir, la setmana que ve no pot canviar. I distingís també, perquè és important una miqueta tota la conceptualització, la heràldica de la vexilogia. La vexilogia és l'estudi de les banderes, de les senyeres, i això és molt més antic que no l'heràldica. I després un altre concepte també curiós és la sigilografia, que és l'estudi dels segells. I els segells també van canviant, doncs, per exemple, els segells que es fan servir a l'Ajuntament. I finalment també podríem parlar de la numismàtica, que és l'estudi de les monedes, i sobretot de l'onomàstica. I estic dient moltes paraules... No, però és molt interessant. Ara, seguís, parlem de l'onomàstica un segonet, perquè avui tinc ganes de fer una pregunta. L'onomàstica és l'estudi dels noms, i a vegades també dels malnoms, sí. Perquè molts cognoms apareixen com a malnoms en un primer moment. Efectivament. Per exemple, el cognom Safon, que podem comentar ara, d'on ve? Doncs perquè en valencià antic se salava, és a dir, no diem la font, sinó que diem sa font. Com en Mallorca, per exemple, no? Exacte, com a Mallorca es fa encara. I de fet a Mallorca no diuen cognom, sinó que diuen llinatge. D'ahir el que acabo de dir d'heràldica, que s'hereta. Després, dins de l'heràldica també, la interpretació de l'heràldica, del significat dels escuts, sol anomenar-se, com comenta l'expert Martí de Riquer, blasonament, que és l'estudi de l'evolució de l'heràldica al llarg del temps i de les seues característiques. Blaso, que també ve de l'alemany. Blasen, que vol dir soplar, soplar. Sí, és que al final estem tots units. Vull dir, és que ho hem de fer tot més fàcil, socialment parlant, socialment parlant. Però a mi sí que m'agradaria, perquè la pregunta que tinc al cap és... Com se't va acudir això, no? Perquè això és una cosa que de moment un dia Ernest va dir, escolta, jo vaig a fer un estudi, costa el que costa, no? Sí, la veritat és que ja aquesta idea ve des de ja fa un any enrere. El que passa és que des de fa 3 mesos la cosa ja ha tirat endavant. Clar. I ja ens han ficat més. Seriosament, no? Seriosament, sí. Molt bé, anar al regidor i dir, escolta, feu-vos-ho una miqueta més gran, que tenim ganes de veure-ho, no? Clar, i per tant, parlant amb Xavi Ochando, com a regidor d'Economia, i parlant amb Santi, en Tradicions, vam dir de fer unes banderes per al mercat medieval, en el qual siguin uns dibuixos vertaders, o sigui, i de gent que es vincularà a la ciutat de Vila-real. Perquè l'estudi, aquest estudi que han fet de les banderes, té dos parts. Una primera part són les justícies valencians, que les justícies valencians eren càrrecs medievals, en els quals, per fer-ho breu, ells, la seva funció principal era, sobretot, resoldre, per exemple, casos de disputes civils, com per exemple deutes, embargaments que tingueren... Serà un servei de mediació, clar, no? Ahí, més o menys, ahí, econòmica. Clar, i després s'encarregaven de disputes tan penals com criminals. Molt bé, s'encarregaven una miqueta de tot. Clar,
per exemple, resoldre casos de delictes contra la propietat, i més casos que tenen. El que sí que és de veure és que les justícies valencians sorgeixen a partir de l'any 1250 i són oficials triats per el rei i per la ciutat. Sí. I al final és el rei el qui nomena, i el justicià, la seva tasca principal, a part del que hem dit de les disputes, sí, sí, té la jurisdicció ordinària del municipi. Uh-huh. Seria com una espècie de traslladat a la nostra època, no és la mateixa noció, però sí, com un alcalde, no? com un alcalde, per sí, a que sí, la gent ho entenga en les seves cases. Molt bé. Per tant, sí que m'agradaria, abans de ficar-nos a parlar de la temàtica de les banderes, no? Sí, a més hem portat alguns exemples, Ernest ens ha portat el llibre a il·lustrar-nos. Sí. Sí que m'agradaria fer una puntualització, perquè sí que és de veres que s'escutxarà el disc que ara veurem, són d'època foral, en un context històric ficat, i sí que aquests escuts poden tindre així mateix una ampliació, o sigui que en el pas, al llarg del temps, van afegint cosetes. S'ho poden afegir, per exemple, quan aquesta família hi ha un enllaç matrimonial, o bé apareix la figura materna, no? Que també se fica en el mateix escut. Ah, que interessant, sí. Escolta, això és interessantíssim. Voleu que mirem algunes imatges? O volíem afegir un poc del tema de... Sí, que havia portat així... Sí, no sé si el nostre company podrà mentre s'enfocar... Alguns termes curiosos, no? Com les gules, que és el que haurem sentit més en heràldica, que són unes ratlles verticals, o atzur, que són horitzontal, perquè les formes representen un color, és a dir, és equivalent el color a les formes, és a dir, quan veus aquestes obliques és el sinople, o quan veus els quadrets és el sable, però al mateix temps és un color, el porpra, les gules, és a dir, és una forma, els puntets són l'or, l'or són els puntets, i és la forma i el color al mateix temps. Per tant, hi ha tota una ciència darrere... Sí, és el que anava a dir, hi ha tota una ciència. I després, una altra de les preguntes que venia a dir és... com es localitza del que ara veurem? Perquè imagina que això és temps i temps, regirant i regirant, però on es regirà, Ernest? Perquè en l'arxiu del Regne de València és on hem tret aquestes imatges, perquè clar, per la zona d'època medieval n'hi ha, però d'escuts heràldics en si no havíem tret. Hem tingut que anar a l'arxiu del Regne de València, i allí en l'arxiu han topat, perquè els justícies, ells el càrrec l'exercien un any. Un any tenien exercint aquest càrrec, podien tornar a repetir, però pel mig hauria de passar un any sense... Però ja no els agradava molt, no? Ja tenia que ser un altre. Clar. Hi havia molta voluntat política, veig jo ahir. I ells feien una memòria, sí, sí, una memòria anual, i en aquesta memòria, aprofitant aquesta memòria anual, és on ells dibuixaven en la portada, o bé en els fulls interiors d'aquesta memòria, tenien ficada el dibuix heràldic. Doncs jo crec que si el nostre company Ferran de seguida ens ho prepara. Per exemple, tenim aquest escut, conta'ns una miqueta per la gent que ho veja. Clar, aquest escut és el cognom d'Esprats. I com veiem al centre n'hi ha una rosa on veiem una forma geomètrica que és un escut caironat, que se diu, que és un quadrat, no? Però que se sustenta per un angle, i al redor n'hi ha... elements de naturalesa, per exemple, alrededor d'aquest escut és Prats. Molt bé. Anem a veure en un altre, aquest era Prats i aquest? Aquest és Colom. Colom, clar. I com veiem dins, no? Estres coloms. Molt gràfic, Ernest, aquest és fàcil. Sobre un fons roig, no? I un escut Los Anche, que se diu, en el qual se veuen perfectament els tres coloms ahí. Molt bé, anem a veure en un altre. Aquest és Dalmau. Dalmau, que també hi ha molts a Vila-real, clar. Dalmau, i Dalmau, per exemple, en la figura central veiem una venera d'or. Una venera d'or sobre un fons roig, i al redor d'aquest escut veiem també elements de naturalesa en si. Anem a veure un altre, per exemple, aquest. Aquest és Eximeno, que creiem que en el pas del temps ha anat fent-se a Jimeno. Ah, molt bé, molt bé. Ha evolucionat aquesta X. Clar, i veiem la figura central, veiem que és un castell, i és un dels pocs que hem topetat també d'elements arquitectònics. Molt bé, anem a veure un altre.
És distret, això, eh? Estaríem tot el dia, a veure. Aquest és Ferrer, dels, no? Ferrer. Ferrer. Aquest és dels Ferrer, sí. El de Ferrer, així veiem, com abans Santi ens estava explicant, les gules de... les ratlles, Clar, són, les gules són les barres, no?, que veiem, i en color roig i en color daurat, en color or, i alrededor també veiem, sobretot, se repeteix molt els elements de naturalesa. En un altre, aquest també és element arquitectònic, sembla una torre, també, no? També. Aquest també és un castell, en el qual és del cognom dels Gamisa, que al millor no és tan conegut aquest cognom, perquè n'hi ha cognoms que sí que també han vist que s'han anat perdent. S'han extingit, sí, clar, és que clar. Clar. O al millor, o sigui, n'hi ha... Han evolucionat, ha, no? Com, el, sí, com Jimeno, com que ens passar. Explicaves. Sí, aquest és Joan, el cognom dels Joan, que és un àguila de sable al centre, i l'escut el veiem també caironat, que també... i una dentada de color roig que envolta l'escut. Aquest és dels Martí, que és un anell pasqual. Que bonic, també. Que n'hi ha, que es va topetar dins dels fulls interiors, com veiem. Els anteriors eren de les portades de les memòries, que abans estàvem parlant de les justícies. Aquest és dels Miró. Els Miró, veiem sis punts que és la figura central, i també elements de naturalesa. Posteriorment, aquest és desmontagut, que també fa formes geomètriques en forma de rombe. I aquest és el dels Navarro, del cognom dels Navarro. És una miqueta més complex aquest dibuix. Sí, però escolta, és curiosíssim, sí. També el van topetar dins, també, en els fulls interiors de la memòria. Aquest és d'Espineda, que veiem que possiblement siga un lleó rampant en un pi, al costat. Sí. I ara ja passem a la segona part de l'estudi. La segona part de l'estudi, hem vist una part de la col·lecció, perquè en l'Arxiu de René València hi ha 105 cognoms, el que passa és que han vinculat 16 a la ciutat de Vila-real. Veiem la documentació, sí, documentació de l'arxiu municipal, en el qual ho han pogut contrastar en llibres de claveria, que serien els ingressos i els gastos, sí, que tenia, sí, l'Ajuntament, sí, i després en llibres dels manuals del Consell. Manuals del Consell són les actes municipals que, com ara mateix, pues, se reunissin la corporació. El que no sé com municipal. Heu fet tanta feina, tu dius un any, jo no sé com heu fet tanta feina amb... Sí, amb no? Un any, amb apenes un any, diu que 3 mesos... A veure, tot això és un treball d'arrere, sí, molt, molt important. Crec que falten un parell... I moltes hores de... Moltes hores, i tant que sí, crec que falten un parell d'imatges per a veure. Sí. I molt bé, i ara passem als escuts de la ciutat. Aquest escut és del segle XV, en el qual... És curiosíssim. En el qual veiem com és, ja comença a ser també un escut quadrat, caironat, no?, que sustenta... Seria més moderne. Mm-hmm. Sí. Estava el quadrat normal. Rematat en la part superior com inferior, veiem una corona de 3 puntes. Sí. Després, el de 1580, aquest escut el veiem en l'arcó, en l'arcó que n'hi ha en l'Ajuntament, quan puges a la segona... Només puges les escales. A la segona planta de l'alcaldia, baix del quadre de l'alegoria de Jaume I, allí està, i se pot veure tant l'escut, la incrustació, com l'escut, com l'any que en si. I després estava l'escut que... No sé si tenim alguna... L'escut, sí, primer, no? L'escut primer, ara el buscarem, sí. I sobretot destacar, perquè a l'inici, quan Jaume I ens atorga la Carta Pobla, no teníem escut en si, o sigui, com perteneixíem a la Corona d'Aragó, teníem l'escut de la Corona d'Aragó. Sí. El que passa que, com ara estem veient, teníem el primer escut, que era de 1411, que és el primer, carai, que se veu en la documentació, i que això ho hem tret en el llibre de Doñate, dels seus apunts, sí, estaven aquests escuts, que pot ser que algunes persones ho sàpiguen, altres no, però Doñate ja va fer una recerca, i el que estem ficant és en valor tot allò que ell va, aquesta tasca que ell va investigar. Hi ha una cosa curiosa, quan Ernest, sí, estava fent el treball, em va ensenyar l'escut després de la Guerra de Successió, i és molt curiós que la corona era com 4 vegades més gran que la pròpia senyera. Carai. I dius, clar, històricament té sentit, no?, perquè es volia destacar, doncs, que estava
estaven vençuts en aquell moment. I tant, que coses més curioses. Bueno, se'ns ha esgotat el temps, per supost, perquè un quart d'hora, si ens passa, a mi m'ha passat volant. Però sí que és de veres que la meva pregunta per al regidor és, tindrem exposició? Després, vull dir, n'hi haurà algun lloc? Sí, ara mateix... De moment ara ho hem vist en la Fira Medieval, no? Ho hem pogut veure, però això després hi haurà... Es podrà anar a veure en algun lloc? Tradicions, això, està fent com unes visites i els col·legis, sobretot orientat a secundària i a batxillerat, poden vindre i se'ls fa una xicoteta guia perquè coneguen també la nostra història. Clar, és que és molt bonic. Arrelament al lloc on vivim. Em sembla que és un estudi, bueno, l'enhorabona, recuperem, ja ho havia dit la setmana passada regidor Xavi Ochando, imagina que l'enhorabona de part de Santi la té total, no? Però és de veres que heu fet gran feina, en sèrio, nosaltres des d'ací també us donem l'enhorabona. Coses boniques que passen per el poble. Està molt rebé. Moltíssimes gràcies per acompanyar-nos perquè és això, se'ns passa volant. Un apunt sí que volia el regidor fer per el tema dels instituts que estan rebent ara informació. Que a través de tradicions es poden posar en contacte els que estiguin interessats, no? Perquè sobretot secundària i batxillerat estudien història i a més vinculant-ho a la ciutat on viuen, que això ja sabeu que pedagògicament és importantíssim. Per tant, oferim això. Clar que sí, bueno, si algú encara esteu escoltant ara, doncs ja ho sabeu. Moltíssimes gràcies per vindre, per portar-nos aquestes imatges fantàstiques i per comentar-nos-ho, que hem tingut bueno, la nostra xicoteta classe. Molt bé, sí, l'hem tingut així. Moltíssimes gràcies a tots. Santi Cortés, regidor, gràcies per acompanyar-nos. Ernest Peset, gràcies també per vindre. Espero que no siga la primera i l'última que vingues, que té coses molt interessants aquest home. Tornem de seguideta, ens queda un protagonista. I nosaltres continuem, bueno, i jo pense que avui tenim el gust de tindre amb nosaltres, sobretot perquè la tenim molt per València i és difícil tindre-la així al plató. Però tenim així, en aquest cas, a Mercè Ventura, ella és portaveu adjunta a les Corts Valencianes per Ciutadans, també és portaveu provincial per Ciutadans també, del seu partit. També tenim, per exemple, que porta dintre de les Corts, que jo no sé com podeu, ara ho parlarem, porta Educació, Igualtat, ella és la vocal de Sanitat, portaveu de CIECSA. Jo no sé com aneu a València, Mercè, no sé com ho feu, sobrevivir cada vez que us reunís, cada vez que hi ha un pleno. No sé cómo lo hacéis. Merche, ¿qué tal? ¿Cómo estás? Buenas tardes, la verdad que muchas gracias por invitarme a mi casa, ¿no? Porque soy de Villarreal y ¿cómo lo hacemos? Sí. Pues con mucha ilusión, porque tenemos ilusión y la ilusión lo que hace es mover montañas, ¿no? Que tenéis ganas de trabajar, tenéis ganas de trabajar porque es difícil. Yo lo veo súper difícil, cuando te veo allí luchando por la igualdad y digo, pero esta mujer ¿cómo lo hace? Muchas ganas, la verdad que hemos venido aquí para cambiar las cosas y porque no queremos permitir que continúe estando como estamos hasta ahora, porque hay un inmovilismo total, hemos cambiado de gobierno en la Comunidad Valenciana, pero tenemos los mismos problemas añadidos a otros nuevos que vienen por ente nacionalista, por lo tanto no hemos adelantado mucho en el camino y Ciudadanos creemos que nuestra misión y nuestro objetivo es intentar cambiar las cosas en pro, como bien dice nuestro partido, del ciudadano, del ciudadano a pie. Aparte, bueno, hay una cosa que es que el partido, como es nuevo, sí que es verdad que los cambios pueden llegar de algo nuevo, pero sí que es verdad que tenéis más dificultad que se os oiga muchas veces, ¿no? Porque yo a veces veo alguna intervención tuya por allí, pero bueno, nosotros nos conocemos de menudes, de campamentos y todo eso. Pero es verdad que te veo allí alguna vez y pienso, pero es que no la dejan terminar, es que está intentando hablar de igualdad y no la dejan terminar. Ese es el problema, que se ponen nerviosos, ¿no? Cuando tú les dices las verdades tanto a los que han gobernado 20 años como al nuevo gobierno, se ponen nerviosos y ante este nerviosismo es molestar, no dejar terminar. A veces la cortesía parlamentaria pues se pierde por las formas, pero yo soy una persona relajada, me callo, como soy docente, yo sé cómo funcionan esto. En mis aulas, cuando los alumnos hablan, pues el docente se tiene que callar, pues aquí hago lo mismo, me callo, y cuando callen los diferentes grupos parlamentarios, pues yo continúo con mi intervención, no hay ningún problema. Pero sí que es verdad que es duro también para ellos escuchar las verdades, y las verdades también hay que decirlas, y los ciudadanos lo tienen que escuchar y tienen que recordar, ¿no? Lo que hemos vivido durante 20 años del gobierno popular y lo que estamos viviendo ahora con el gobierno del Botánic. Hay un tema, por ejemplo, que estáis ahora trabajando en él desde Ciudadanos, que es precisamente el tema de la brecha salarial. Cuéntanos un poco, porque cada vez que aparece el tema brecha salarial, ahí ya viene el desmadre, porque continúa pasando, no es algo que esté en el pasado, ni muchísimo menos. Se ha hablado mucho, por ejemplo, es la primera legislatura que estoy en las Cortes,
Y durante esa legislatura hemos hablado muchísimo de la brecha salarial. Pero hablamos, hablamos y hablaremos todas las veces que haga falta, pero no, el problema no se soluciona. ¿Cómo se soluciona el problema? El problema se soluciona poniendo medidas, y estas medidas tienen que ir acompañadas de recursos económicos. No podemos hacer demagogia de lo mal que estamos las mujeres, quejarnos, pero no hacer nada acorde a ello. Eso genera solo titulares. Para titulares. Los titulares va muy bien, pero después, si no hay respaldo económico, no. Eso es lo que le he dicho yo esta semana en pleno. Como sabéis, que el día 22 fue el día de la brecha salarial internacional, pues lo que le he dicho yo a Podemos, que presentara una moción contra la brecha salarial. A ver, presentar una moción y es una moción de pancarta, porque no acompañan con medidas económicas. Y voy a explicar brevemente, sí, ¿no? Sí, sí. Voy a explicar. Mira, para acabar con la brecha salarial no solo hay que centrarse en el problema de cuando una mujer está ya dentro del mercado laboral, sino es un problema también de análisis a la raíz y a la causa. Hay que conocer que las mujeres somos las que más formadas estamos a nivel académico y las que mejores expedientes tenemos. Y está mal que lo diga una mujer, pero esta es la realidad y los números y las estadísticas nos dicen esto. Pero en cambio... No, iba a decir que las universidades solo hay que hacer así, abrir un aula y ver la cantidad de mujeres que hay. Así es. Solo hay que ver eso. Ahora después abres el aula del mercado laboral y ya la cosa ya cambia, ¿no? Es eso. Después abres el aula, como bien dices tú, Gemma, del mercado laboral, y tú cuando vas a hacer una entrevista de trabajo, ante el mismo currículum o mejor que un hombre, es más valorado el hombre. Y hay una pregunta que a toda mujer nos incomoda. ¿Vas a ser madre? ¿Eres madre? Perdonen, que los hijos es de los dos. Uh-huh. Es un problema de que lo que decía yo al gobierno, ¿no? Sí. Que hay que trabajar la corresponsabilidad, hay que dotar de recursos para favorecer la corresponsabilidad y también enseñarles o darles herramientas a las empresas para que empiecen a trabajar el currículum ciego. Y también, otro dato alarmante, es que el 93% de las mujeres son las que piden las excedencias o son los que se encargan de la familia. Tenemos que empezar a cambiar estas cosas. Y esto es antes de la inserción laboral y no están tomando medidas para ello. Después ya vendrán las medidas que nosotros hemos pedido en Ciudadanos, fomentar las semanas de paternidad y maternidad, que sean, pues que se aumenten. Desde Ciudadanos hemos conseguido aumentar 2 semanas de paternidad, porque negociando con el gobierno central. Y me hacía mucha gracia que esta moción Podemos decir que la paternidad y la maternidad sean las mismas semanas. ¿Dónde hay que firmar? Yo firmo mañana. Y le dije que era una propuesta de pancarta, porque ni lo han recogido en el presupuesto este año y dudo que lo recojan en el 2019. Ojalá me equivoque. Si todavía hoy, cuando un padre se coge una paternidad que es más larga, sorprende. Mientras nos sigamos sorprendiendo de estas cosas, es que faltan muchos años, yo creo. Faltan muchos años, por desgracia. Es a largo plazo el tema, pero bueno, hay que ir con el mazo dando, ¿no? Que digo, así es, hemos hecho mucha pedagogía, ¿no? Pedagogía de la brecha salarial a estos negacionistas que decían que no existía, o por ejemplo al gobierno de Mariano Rajoy, que decía que en ese tema no se mete. A ver, en ese tema se tiene que meter si quieren que las mujeres tengamos los mismos derechos, y es que los tenemos. Y hay que trabajar para intentar revertir esta situación. Desde Ciudadanos lo estamos haciendo, desde el gobierno central, y lo estamos haciendo, yo que estoy como portavoz en la Comisión de Igualdad, lo estoy haciendo todos los días, reivindicando el poder de la mujer, el derecho de la mujer a estar en órganos de poder. Por ejemplo, en la provincia de Castellón, afortunadamente mi partido cree en esto y yo soy la portavoz de la provincia de Castellón. En las Cortes Valencianas tenemos una síndica mujer y una portavoz adjunta, en ese caso yo soy yo, mujer. Entonces, creemos por la valía, no por el cupo. Ahí esto estamos. También muchas veces hay que entrar ahí también. Ahí es que estamos. No solo es que el cupo, es que hace falta, podríamos discutir largamente del cupo. El talento femenino se pierde por patrones machistas, ¿no? De pensar que la mujer no pueda estar capacitada para hacer ciertos trabajos, y tengo que decir que estamos muy capacitadas y cada vez más, pero nos tienen que dejar florecer, y para poder florecer nos tienen que dotar de recursos y tienen que intentar cambiar esta mentalidad, ¿no? Que existe, afortunadamente, también vamos a leer en positivo, vamos cambiando. Pero una cosa que no quiero que se me pase por alto, que me llama mucho la atención, aquellos partidos que van de progres, que van con las banderas del feminismo, y no son más feministas los que van con una pancarta, no son más feministas aquellos que chillan más.
o con una manifestación. El feminismo se demuestra andando, se demuestra en las Cortes. Y lo digo porque, por ejemplo, Podemos, en este caso en la que presenta la moción, titulares de esta semana, dentro de su propio partido, las mujeres, por el mismo puesto de trabajo, cobran menos que los hombres. Parece alarmante. Pues es alarmante. Hay que cumplir con el ejemplo. Ha salido en todos los medios, La Razón, en muchos medios de prensa. Por lo tanto, le pido al señor Iglesias que sea responsable con sus palabras. Y le pido a la señora Cabedo que sea responsable con sus palabras. La señora Cabedo es la diputada que lleva esto en las Cortes de Valencia. Hay que ser responsable y hay que cumplir, hay que predicar con el ejemplo. Yo no puedo pedir algo y hacer totalmente lo contrario, ¿no? Y sobre... De hecho, muchas charlas de mujeres que, bueno, las mujeres cuando se unen y tal, sí, estamos avanzando mucho, sí, tal, pero mientras esto no se regule o mientras no haya opción para esto, o mientras no haya medidas, habías planteado, por ejemplo, del currículum ciego, que yo no sé si a lo mejor los telespectadores todos saben lo que es. Un currículum ciego es el en el que lo lees, pero no sabes si es hombre o mujer. Solo ves la capacitación para que lo puedan entender. Pero sí que es verdad que son medidas que son factibles, que nadie puede decir esto no puedo hacerlo, por ejemplo. Nosotros lo hemos presentado en las Cortes Valencianas y también a nivel estatal, que se primen las empresas que presenten el currículum ciego. También hacer planes de igualdad. También es muy alarmante que el gobierno autonómico, en sus propias empresas públicas, no han desarrollado los planes de igualdad. Yo se lo he criticado, digo, oiga, ustedes van a favor de las igualdades de las mujeres, lo primero que tienen que hacer es que cumplan con la legislación vigente, que cumplan, que todas las empresas públicas tengan planes de igualdad. Y voy más allá, favorezcan, den ayudas a las empresas privadas, para que aquellas que no tengan recursos, o incentiven para que hagan planes de igualdad. Anteriormente sí que habían ayudas, ahora las han recortado. Yo creo que son estas medidas que hay que enriquecerlas a nivel de presupuesto para favorecer a esta igualdad entre hombres y mujeres. Vamos, para que puedan salir del cajón, que si eso al final es donde se queda, ¿no? Claro. En un cajón y ya está. Y nosotros en Madrid pues queremos conseguir que año tras año negociar con el gobierno para que favorezcan a que no exista ningún tipo de discriminación por el simple hecho de ser mujer. Incluso hemos presupuestado y se va a dar a que las mujeres que tengan, bueno, las parejas que tengan parejas o no parejas, monoparentales, que desean tener un hijo, pues que de 0 a 3 años tengan 1.000 euros anuales. Incluso también ayudar a los jóvenes, porque tenemos un problema de natalidad, hay que fomentar la natalidad. Yo, por ejemplo, no voy a decir la edad que tengo, pero pero vas posponiendo el ser madre, porque dices primero mi carrera profesional, pero ¿por qué lo tengo que posponer? ¿Por qué el gobierno, el Estado, no me ayuda? ¿No? Si le estoy haciendo un favor, estoy trayendo un nuevo contribuyente. Y aparte, eso también es verdad, es la única forma que tienen los contribuyentes de venir al mundo, ¿no? Pero sí que es verdad que el tema de la dificultad de compaginar, y sobre todo que todavía no, porque hay muchas mujeres que cuando las escuchas te dicen sí, pero es que tampoco se pone en valor el trabajo que se hace en casa. Tampoco se pone en valor el trabajo de acompañamiento a las personas mayores, que están quitando, todo eso se quita de un presupuesto de sanidad, por ejemplo, ¿no? Así mientras es. Todo esto quede ahí en un limbo, es difícil. Es muy complicado. Y es cierto, me han gustado las palabras que has utilizado, porque las mujeres tenemos que ser acróbatas. No, y tan. Y tenemos que ser muy buenas en nuestro trabajo y muy buenas en el ámbito familiar. Y tan. Y oiga, hay gente que lo dice, es que claro, después de esa jornada empieza la otra jornada, y esto queda en el aire, ¿no? Pero sobre todo la gente que está en casa, ¿cómo que no se trabaja en casa? Sí, es que hay muchísimas mujeres dedicadas, por ejemplo, al cuidado de ancianos. Así es. Que siempre que hay una reunión de mujeres, aquí en Villarreal, por ejemplo, que se reúnen mucho las mujeres, el grupo de dones, tal, siempre hay esta reivindicación. Pero si estamos ahorrando dinero al gobierno, no es un anciano en el hospital, es un anciano con cuidados. Aparte, mejores cuidados o no, mejores tampoco. Pero más cariño, cuidados, más mimo. O no, porque en sanidad también hay gente que es muy buena, dedicada, pero que se está ahorrando dinero, que por qué esa persona no se revaloriza, ¿no? Es una atención personalizada y deberían de premiarlo, ¿no? Sí. Intentar fomentar el bienestar, porque al fin y al cabo el político es político, porque lo único que desea, por lo menos, es
es la visión que yo tengo, sí, desea el bienestar del ciudadano. Si no, no te pongas a política. No, porque que yo te veo allí en... No, es muy difícil eso, ¿eh? Eso, que no te dejen hablar. Es frustrante. Yo no sé, tenéis que tener una especie de paciencia especial. Sí, cultivar la inteligencia emocional. Sí, te pones en plan zen y dices, ya callarán y yo seguiré. Pero mientras es complicado, ¿eh? En serio. Bueno, me gustaría que otro día que vuelvas por... Porque aunque estés aquí, estás mucho por Valencia. Yo sé, sí, que tenéis la agenda muy complicada, pero bueno, ya haremos cuadrar agendas, porque solo hemos podido hablar de un tema y otros temas también interesantísimos que podemos tratar. Pero bueno, ya dedicaremos otro espacio el día que nos vaya bien. Sabes que tienes el plato para ti, muchas para gracias, que vengas a contarnos cosas. Merche Ventura, un placer tenerte así. Igualmente, gracias, Gemma, muchas gracias. Y muchas cosas en el tintero, se nos han quedado. Pero bueno, el tiempo es el que te... Cuatro cuarts que acaba... ja veuen vostès que ens quedaríem xerrant amb els nostres, pues això, no? amb tots els nostres convidats temps i temps, però el que anem a fer és una coseta, recordar-los que cada dimecres i cada divendres estem així, amb tots vostès, a 4 quarts. Quatre protagonistes. Quatre històries diferents. Quatre punts de vista. Tot a 4 quarts. Els espere ací, a TV4.